Bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentarem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del ple. Com sabeu, el passat dijous es va celebrar la sessió plenària corresponent al mes de maig. Avui és el torn del portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'Oriol Bosch, a qui donem la benvinguda. Bon dia, Oriol. Hola, molt bon dia. Doncs, Oriol, la sala de plens, com dèiem, de l'Ajuntament va tornar a acollir el ple ordinari del passat dijous 30 de maig, una sessió que va començar després d'un minut de silenci que es va fer a la porta del consistori en memòria de les 37 dones assassinades aquest any. La sessió ja plenària va començar amb la denúncia mensual contra la violència masclista, en aquest cas a càrrec d'Àlex Daroca, secretari de Transbaix Power Roses de Sant Feliu, qui va llegir un manifest contra les violències LGTB-fòbiques. L'Àlex Daroca es va demanar canvis profunds a la societat per posar fi a la impunitat dels agressors per garantir els drets de totes les persones. No sé, Oriol, si vols fer algun comentari amb aquesta denúncia mensual. No, el de sempre, no? Que lamentar que encara sigui necessari aquestes denúncies. Necessari perquè continuen havent degut text de víctimes més a més i és una reflexió que hauríem de fer conjuntament, no?, com a societat. Molt bé, doncs anem a repassar l'ordre del dia del ple i comencem parlant d'una nova moció sobre el Servei d'Atenció Domiciliària, el SAT, que és la vuitena en els darrers 5 anys. El Miguel Ángel Goicoechea, que és el representant del partit polític a Sant Feliu Viva, va ser l'encarregat de llegir aquesta moció, que reclamava la municipalització del SAT. Aquesta iniciativa instava l'Ajuntament a crear una comissió on participi el sindicat a nivell català per establir un calendari per a la municipalització del servei a la ciutat perquè no es torni a licitar i sigui gestionat per empreses privades. Això és el que deia el Miguel Ángel Goicoechea. Fem un històric, Oriol, sobre quina ha estat la posició d'Esquerra Republicana, també quan hi era el govern, sobre aquest servei d'atenció domiciliària, sobre el SAT. Doncs bé, en l'últim mandat la gestió que va fer Esquerra Republicana està en el cervell és intentar buscar un nou model de concessió i això és el que vam aconseguir amb aquest encàrrec de gestió en aquesta empresa mixta que és el que ho porta ara. Considerem que ha de ser una gestió encertada perquè, bueno, sempre dic el mateix, no? Parlar de municipalització d'un servei on hi ha més de 30 treballadores és fer volar coloms, perquè la normativa no ho permet, ni trobaràs cap secretari ni cap interventor o interventora de cap ajuntament que et permetés municipalitzar per un servei d'aquestes característiques, que voldria dir, doncs això, passar al capítol 1, que és aquell capítol pressupostari on estan totes les despeses de personal, passar de cop i volta en plantilla de l'Ajuntament 30 i pico treballadors, treballadores, és inviable, no? I aquí hi ha una confusió per part del sindicat SAT, que es pensen que amb aquesta municipalització les 34 treballadores passarien a formar part de la plantilla de l'Ajuntament i estar municipalitzades i no, el que hauria de fer com a qualsevol altre servei públic és que l'accés a la funció pública requereix d'unes oposicions, un examen, i totes les 34 treballadores haurien de passar per aquests exàmens i és obvi que no totes les 34 obtindrien una plaça, sinó que hi haurien aspirants de fora d'aquest servei actualment que segurament obtindrien aquesta plaça. Per tant, jo entenc que el senyor Goicoechea doncs, no té cap coneixement sobre serveis públics, no? Perquè bueno, hi estan fora del consistori i és molt fàcil opinar i mullar-se, però quan un governa i gestiona, i podem mirar també, si m'ho permeteu, no? El canvi de posicionament de certs partits que ara estan al govern i comparéssim amb el que dèiem en el mandat passat, doncs des de fora, no? Des del dia a dia de la gestió del govern és molt fàcil dir les coses, però quan un s'hi posa doncs és diferent, no? Hi ha partits que estan al govern i ara han votat que no, que fa 4 anys, doncs bé, per tal de replegar 4 vots, doncs parlaven amb la boca massa alegrament sobre municipalització, deien que sí a totes les mocions, això és fàcil de comprovar, no? Estan tots els actes penjats
I per tant, doncs, el que hem fet des de ja fa molt de temps Esquerra Republicana és responsabilitat, no? Perquè ni en el passat mandat ni en l'altre vam promès a ningú municipalitzar aquest servei, perquè sabem que és impossible tal com està la normativa i la legalitat vigent, no? De fet, la representant d'Esquerra Republicana, la Flàvia Reina, va demanar que el govern actual es posicionés, no? I que comenci a establir unes línies de treball. Doncs sí, és... Bueno, ara ells tenen una demanda sobre la taula i l'han de gestionar ells, i ja et dic, era molt fàcil fa... I això ho estem trobant en molts assumptes, no? Era molt fàcil fa 4 anys prometre-ho, o fa 3 o fa 2, prometre-ho tot a tothom, però això a vegades és com un boomerang. Anem a parlar d'una altra de les mocions d'àmbit local. En aquest cas, Sant Feliu en Comú Podem va presentar-ne una per suspendre les llicències a piscines privades amb dos objectius: establir una mesura contra el canvi climàtic i també per adaptar-se al planejament vigent seguint l'expedient de l'any 2020. En el cas d'aquesta moció, la Lídia Muñoz va especificar que la suspensió de llicències i l'ordenança de piscines ja existeix a altres ajuntaments i va demanar fer sostenible una gestió de l'aigua en un context de sequera. I crec recordar, Oriol, que tu també vas coincidir amb la Lídia demanant una estratègia de ciutat per la sequera. Sí, perquè a nosaltres ens dona la impressió, doncs, el que passa malauradament massa sovint, que estem davant d'una situació de canvi climàtic i de sequera que amb mals i baixos, no? Ara millora la situació, però és obvi que vindrà l'estiu i igual d'aquí 2-3 anys ens trobem a tenir un episodi com el d'ara o pitjor. No? Hi ha infinitat d'estudis científics que pronostiquen que les sequeres en aquesta vall del Llobregat i tota la conca mediterrània seran més greus i més extenses en el futur, i governar amb una vena posada als ulls, doncs no creiem que sigui el més idoni, no?, pel futur de la ciutat. I quan diem una vena posada als ulls és com el que vam viure a l'hivern, no?, per les vacances de Nadal amb la instal·lació de la pista de gel, i és fer unes polítiques com si no passés res, no? I ara ens trobem aquí, ens governen uns partits que estan a favor de les ampliacions d'aeroports, de macrocasinos, no? I és una pena que aquests partits, doncs, obtinguin la quantitat de vots que obtenen, doncs, perquè no tenen en compte la gravetat del moment i gestionen com gestionaven fa 20-30 anys, com si no importés res de l'entorn, no? I és una pena. Anem a la tercera moció d'àmbit local. En aquest cas era una presentada pel Partit Popular. La seva portaveu, l'Elisabet Ortega, va presentar una moció per sol·licitar un nou pla de mobilitat, més que res per deixar constància de la manca d'informació dels grups de l'oposició sobre els treballs inicials d'aquest nou pla. Ella parlava de la inseguretat ciutadana per la poca informació en relació al tall del pont de la Riera de la Salut, i ella deia que, bueno, una certa sensació d'improvisació, que vosaltres també estàveu d'acord amb aquesta improvisació que creieu que rep la ciutadania, no?, per aquestes obres. Sí, nosaltres ens ha servit aquesta moció per denunciar aquesta manca d'informació, no només en aquest àmbit de la mobilitat, sinó en molts temes. Sabem, perquè ho sabem, perquè si vas per dintre de l'Ajuntament, doncs veus les reunions que hi ha planificades en una sala i veus quins treballs s'estan fent, i sorprèn que hi hagin temes estratègics de ciutat, no?, com Torrent del Duc, com la mobilitat, com molts altres temes que s'estan treballant internament, i l'oposició no tenim informació de res, no? I també, no?, recordem que fa 2-3 anys els partits que en governen eren legítimament molt exigents amb el que nosaltres informàvem, i ara aquesta exigència, doncs, se l'han portat al vent, i és un govern que no... que almenys a nosaltres, no?, però veig que la moció em va servir per veure que érem amb més grups, doncs no hi ha un diàleg, no? És un govern que no parla amb la resta de l'oposició, que no transmet res, que estan molt tancats en ells mateixos, i amb un any de mandat, això és una pèssima notícia per Sant Feliu.
Ens queden 3 minuts. Jo crec que ens donarà temps per parlar d'un altre tema. L'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta es va aprovar amb el vot favorable de tots els grups, excepte l'abstenció del Partit Popular, de la concessió de l'ús privatiu de la parcel·la situada al carrer Sant Josep 160, als terrenys del polígon del Pla, on anteriorment s'ubicaven les carpes, per desenvolupar una àrea de lleure i activitats esportives. La major part dels grups ho vau celebrar i vau recordar també les dificultats d'aquesta concessió, no? Sí, també curiós, no?, que tothom estigui celebrant aquesta fita, no?, aquest fi d'un expedient molt llarg i molt dificultós, i amb aquest barret de l'oposició, que encara em sorprèn el govern avui dia, el regidor competent, doncs, es va dedicar a ficar la puntilla, no?, amb com s'havia trobat i l'anterior mandat i bla, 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 no? És una cosa tan molt paradigmàtica, no?, de la situació actual d'un govern encara que està a la defensiva com si estiguéssim encara en el mandat anterior. És una mica trist. Dit això, doncs sí, és una bona notícia, és una concessió que donava com funcionava una bona injecció de diners a l'Ajuntament, i haver-la tingut parada tants anys, doncs, era un greuge per les finances municipals, i ara, doncs, bé, que arribi una activitat que li doni rellevància, que sigui nova per la ciutat, que ens posi un nou servei, doncs és positiu. Uh-huh. I ja per unanimitat es van aprovar, per exemple, la declaració d'especial interès de les obres de reconversió del solàrium exterior del complex municipal de piscines, també altres subvencions a diverses entitats dels àmbits de la cultura, pel manteniment també dels espais dels animals i els trasllat també de les parades del mercat de marxants. No sé, Oriol, si vols fer alguna darrera reflexió sobre el ple del passat dijous. No, seguim amb aquesta tònica, no?, que és el que cal denunciar, no?, la poca informació que tenim els regidors de l'oposició. Aquest de ple a ple el govern gairebé no ens diu ni ens fa partícips de res, i és una llàstima, i ho anem denunciant ple a ple, però no reaccionen, i doncs, si no reaccionen, senyal que vol, que pretén ser una estratègia consolidada, no?, i una manera de fer consolidada per tal de dificultar-nos com més millor la nostra tasca, i ho volia denunciar un cop més. Mm-hmm. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Oriol Bossa, portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Sant Feliu. Moltes gràcies per aquesta nova edició de Mirada Política, i ens tornem a trobar ja per parlar del proper ple del mes de juny. Moltes gràcies. Perfecte. Oriol. Bon dia. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.